D'aquell primer fes lloc la festa i l'ambient, diria jo. Bàsicament perquè vas a qualsevol altre festival i no és com... No és això per mi està molt millor muntat. Saps? El càmping està a la vora, damunt l'ambient fa caloreta, no s'està molt bé, la piscina ajuda molt, no passes molta calor, no patixes molt, a pesar d'estar en condicions infrahumanes, entre cometes, saps? No, però no és patix gens. Sí, és una relació amor-odi, no? És com, li tinc molt de carinyo, però quan vens i no pots dormir per la calor i desperta els tribus aborígens i aldeanes, doncs també li tens un poc d'odi, però bueno, al final és una relació carinyosa, sí. La burrera absoluta, l'alcohol i passar-me molt bé. Bueno, i els concerts també. Sí, és que és molt divertit, te trobes sempre amb molta gent, fas amics, també te trobes en els teus amics de fa no sé quants anys que acaben venint sempre els mateixos així. I després, òbviament, això ha crescut i ja és un goig, vamos, ja, i he crescut jo també, perquè comença a vindre, crec que en 25 anys, una cosa així, ara ja és un vuelo de 35. I este any, bueno, arribarem a ir per la vesprada i ja estàvem en la zona 3, ja no n'hi havia puesto ni en esta ni en aquella. Moltíssima més gent, també l'escenari està en un altre puesto, és més gran, millor, i la veritat és que, bueno, he vist molta millora. I molt, als músics sempre ens agrada disposar de bons mitjans i d'un bon equip de treballadors ahí preparant els concerts i tot això. Que era un festival molt maco i molt bon rotllo i la veritat és que estem molt a gust de moment. Tots els grups de l'escena catalana que han passat per aquí ens han dit heu d'anar-hi perquè us cuidaran i us ho passeu molt i molt bé.